Molt bon vespre. Tensió, per favor, tensió. Tensió, per favor. Molt bon vespre a tothom. Mans en l'aire. Mans en l'aire. Manos arriba. Esto es un atraco. Mallorca a la vida. Al ladrón, al ladrón. 1-2, 1-2. Robando, robando. A la nit de l'any que ve, perquè segurament l'any que ve amb aquesta economia no podrem pagar ni la megafonia.